presidenta de Pimec Joves Catalunya Central des de fa molt poquet, el Guifreu Medes, director general de MAT Immobiliaris, i el Manel Prat, director de màrqueting i comunicació de Bonpreu. Com us he dit abans, els hem volgut convidar a fer aquest debat perquè al final podríeu ser, sou exemplars o ens sembla que són empreses exemplars i per tant ens agradaria que parléssim una mica plegats. I després de sentir la intervenció del Jordi, la meva primera pregunta crec que és evident i és: el català és negoci per vosaltres? A veure, qui vulgui dir alguna cosa? Si voleu començo jo. En el nostre cas el català és vida i una part de la vida és el negoci i no ho podem entendre d'altra manera. Al final nosaltres som una empresa familiar i que és la família Amat i la família Amat viu i s'expressa en català i l'empresa no deixa de ser un reflex d'això, bàsicament. I direm, és que no es posa ni en dubte, és que no hi ha altra manera que entendre-ho així. Si ens haguéssim d'expressar en un altre idioma segurament no seríem nosaltres els propietaris de l'empresa, segurament. En el nostre cas, que nosaltres ens dediquem al món digital, és negoci per nosaltres mateixos, com a consultoria digital, però també hem vist i sabem que ho és per tots els nostres clients que ofereixen serveis molt diversos i que tots ells els venem a través dels canals digitals. Per tant, tant per mi com per la resta puc dir que sí, que el català ho és. Teniu un bon nitxo de mercat, diguéssim. Tenim un bon nitxo de mercat, òbviament. En tenim molts de diversos, però aquest en concret, sobretot per alguns sectors en concret, funciona molt perquè al final és territori, és cultura i també és una forma de comunicar-nos. Sí. Bé, per Bonpreu, evidentment, el català forma part de l'ADN de l'empresa i està molt naturalitzat. Igual que forma part del model comercial, igual que no es discuteixen la política de preus o no es discuteix l'amplitud de l'assortit o no es discuteix les promocions que es fan, no es discuteix que la llengua vehicular i si el nostre model comercial passa per la proximitat tant de producte, de quilòmetre zero com de proximitat emocional envers el client, que ens hi adrecem amb la llengua vehicular bàsica de la companyia, que és el català. I això ho vivim d'una manera molt natural perquè és des dels orígens, som una empresa d'Osona, però que té un abast territorial en l'àmbit català i per tant és consubstancial a la nostra activitat. Hi ha alguna especificitats dels vostres sectors? Alguna cosa que creieu que el català és negoci específicament en el vostre sector per algun motiu? O en general, o inclús alguna dificultat del vostre sector que us hagueu trobat en l'ús del català a l'empresa o en el català a l'empresa? Efectivament. Nosaltres som una companyia d'un sector de la distribució gran. Tenim 10.500 treballadors i costa molt trobar treballadors per cobrir totes les funcions i responsabilitats amb els 210 establiments que tenim repartits arreu de Catalunya, des d'Alcanar fins a la Jonquera. Per tant, és molt difícil trobar a vegades personal qualificat tècnicament que a més tingui unes actituds amb la llengua bàsiques per poder-se expressar en català, que per nosaltres és fonamental i essencial. No obstant, també valorar que hi ha una molt bona actitud per part de molts d'aquests professionals que potser no tenen les competències prou desenvolupades o prou qualificades, però que sí que tenen una voluntat extraordinària i fan un esforç molt gran per dirigir-se i per aprendre'l i per millorar amb les competències lingüístiques. I aquest sí que té un retorn molt clar per part del client. Quan un client veu que és atès per un nou catalanoparlant, per dir-ho així, sí que hi ha ràpidament una empatia i es valora l'esforç. Aquest sí que també és un element que considerem que és molt bonic en aquest sentit. Respecte al client, que parlava el Jordi abans. I el client respecta el treballador que fa aquest esforç per poder-s'hi dirigir amb la llengua amb la que s'hi adreça. Unes dificultats, vosaltres? En el nostre cas en tenim dues vessants diferents. Per una banda, a nivell intern, sí que és cert que a vegades, clar, dins del món digital hi ha molta redacció, molta creació, per tant, el coneixement de la llengua és bàsic. En el nostre cas, tant això, català, castellà com anglès, però sobretot en català sí que és una limitació.
Ara bé, al nostre punt nosaltres estem ubicats a Manresa. Després sí que és cert que pel tipus de personal que trobem allà no ens és gaire complicat trobar persones que parlen català perquè això és molt habitual amb el tipus de persones que apliquen a les nostres feines. Ara bé, on sí que tenim dificultats molts cops, i això lliga una mica amb el que deia el Manel, de tot el que és producte de proximitat, per nosaltres és el servei de proximitat. És a dir, nosaltres competim contra empreses de tot el món que parlen molts idiomes diferents i que, per exemple, es poden ubicar a Barcelona, a Catalunya, o que gent des d'aquí a vegades pots contractar des d'altres països, o bé perquè és d'un preu diferent, o sigui, més barat. I sí que nosaltres intentem promoure molt el servei de proximitat amb el que nosaltres oferim, també vinculat amb la llengua, perquè sí que és molts cops això, provem molt de, ostres, el producte de proximitat que estigui a prop, però a vegades ens oblidem també d'aquestes empreses de territori que oferim aquest servei de proximitat, amb l'idioma, amb la llengua, que coneixem molt el territori i el producte, i en canvi molts cops, clar, competim amb empreses que potser tenen diferents seus a diferents territoris, per tant, tenen un avantatge potser fiscal molt diferent que nosaltres. Després tot això també són coses que ens agrada tenir en compte a darrere de tot això i són coses que també competim en aquest sentit. Nosaltres, jo diria que una dificultat compartida és el tema de trobar treballadors, diríem, que siguin catalanoparlants, que això segurament és una dificultat més extrema dels últims anys i que ens ha comportat, fins ara oferíem als treballadors formació en anglès, ara oferim formació en anglès i formació en català, perquè al final volem que tinguin els nostres clients en català i ho hem de suplir, diríem, amb la formació. I l'altre és que nosaltres bàsicament operem a l'àrea metropolitana de Barcelona i també han canviat molt els clients. Jo ho definiria amb dos vessants. Una amb la internacionalització, ara ja tenim molts clients que ja ni el castellà és la seva llengua, diríem, comuna, sinó que l'anglès segurament és la llengua que ells intenten utilitzar com a llengua per comunicar-se amb la nostra empresa i, evidentment, això ens genera unes certes dificultats. I l'altre és que també, que no sé com quantificar, però hi ha una certa castellanització, diríem, de la societat, per dir-ho d'alguna manera. Segurament són clients que fins ara no tenien cap problema en que nosaltres ens comuniquéssim amb ells en català i ara hi ha unes certes reticències. Llavors, com passa amb la vida en general, la facilitat de canviar el català al castellà és molt fàcil i per part dels nostres treballadors també passa una mica aquest efecte i hem de lluitar perquè això no sigui així. I l'altra internacionalització, doncs, hem de fer que ells acostar-los cap al català, cosa que no és fàcil perquè ells viuen a Barcelona en un entorn que totalment anglès i només falta passejar una mica pel carrer per veure-ho. Moure's contra això és una qüestió de seguir remant i anar fent. Per sort, algunes de les lleis ens acompanyen en el sentit de que, per exemple, nosaltres que gestionem comunitats, quan fas les actes de les reunions han de ser en català. Després tenim sistemes per traduir-les, però com a mínim la llei ens empara en aquest sentit de la que és l'oficial i que ha de signar el president i que sigui de parlar anglès el president ha d'estar en català. Llavors, m'afegeixo una cosa que és, per exemple, la intel·ligència artificial aquí ens ajuda molt en el sentit que tradueix molt ràpidament, però també és una arma a doble fil, perquè fa que l'esforç de l'altra banda sigui pràcticament zero per acostar-se al català, perquè com que li facilites molt i ell té aquestes eines, és trobar aquest equilibri que és una mica complicat. Un altre dels reptes que jo hi veig, dels riscos que podem tenir, és que nosaltres tenim la llengua vehicular que és el català, totes les instruccions i els comunicats interns es passen en català, és la llengua oficial de la companyia, però amb això no en fem prou. El repte està en poder garantir l'ús social del català. I això ens pot passar que podem guanyar grans batalles a l'escola i després que al pati passi el que passi, en molts àmbits de la societat que potser podem tenir més o menys garantit, com podria ser a nivell d'instruccions internes i totes aquestes qüestions. Llavors, com aconseguim guanyar la batalla de l'ús social? Aquest és el gran repte que tenim, jo crec que tota la societat en general. Com la prestigiem, com que sigui un ascensor social. El president Pujol sempre parlava de l'ascensor social i que la llengua era un element fonamental de la prosperitat amb les carreres personals a través de la llengua, que era un plus. Això crec que hem de tornar-ho a recuperar. I després, també a través de l'exemplaritat.
és imprescindible que tothom parli català, que tota la cadena de comandament, per així dir-ho, sigui implacable amb això, que totes les instruccions, que no hi hagi la baula del mig, que pugui defallir i pugui tenir una tentació en un moment determinat, en una reunió de coordinació, de passar processos o instruccions, que es pugui passar al castellà perquè pugui haver-hi gent que l'ús social et deriva cap a, i llavors tant de cara al client, que el tenim més o menys garantit, com de cara intern, als vestidors, als menjadors. Aquesta és una batalla complexa, difícil, perquè el corrent de fons és molt fort, no? Relacionat a això li explicava un empresari que té una empresa industrial, per tant, té forns i allò potent, i li explicava això i em deia, sembla que l'empresa es pensen que quan faig els comunicats en català és perquè no vull que els entenguin. No? És a dir, que quan els faig en castellà és perquè aleshores aquest sí que és important i en canvi si el faig en català estic explicant alguna cosa que ningú vol que entengui. No? I per tant, és molt a veure amb això que dius, no? Com l'ús intern, i suposo que en empreses més industrials, més de negoci a negoci, business to business, no? Segurament això és encara més complex que les vostres, que, excepte tu, Gemma, sí que ets negoci a negoci, per vosaltres sou negoci a client, no? Que al final aquí el que rep el català és com molt més evident o molt més directe. I una mica això que parlaves tu de l'ascensor social, en el fons, no ho feu, perquè vosaltres dos m'esteu dient, ho fem perquè ens ve de natural, i perquè amat immobiliari sempre, però no esteu fent responsabilitat social amb el català, en certa manera no esteu. Jo diria que ara potser en som més conscients, no sé com dir-ho, i ens toca remar més. Fins ara potser teníem una certa inèrcia positiva en aquest sentit i ara ens toca remar perquè això no vagi enrere. Fins ara potser no havíem de remar tant. Jo comparo, per qui conegui Amat Immobiliaris, nosaltres érem una empresa només femenina durant 60 anys, fins al 2008. Ara fa pràcticament 20 anys que vam obrir, diríem, els homes, l'empresa, però sempre hem volgut mantenir una proporció de 80% dones, 20% homes. Doncs això és el mateix. Si no hi pares atenció, si no tens una política activa respecte a això, la proporció se te'n va molt ràpidament, perquè t'arriben més currículums masculins, etc. Amb el català és més o menys ve a ser el mateix símil. Si tu no remes, diríem el castellà i després l'anglès se t'emporta pel davant, perquè el nostre entorn es comunica molt amb aquesta. I els nostres treballadors, clar, el nostre percentatge de catalanoparlants fa 10 anys no té res a veure de treballadors que els que tenim ara. No té res a veure. Llavors, clar, tu has de generar unes polítiques internes perquè no només sigui una façana, sinó que sigui la vida de l'empresa. I això costa. I s'ha de remar constantment. Temes de responsabilitat. No, és a dir, nosaltres en el nostre cas és més de cara als nostres clients, no? És a dir, nosaltres el que hem après molt, a vegades sí que és cert que, per exemple, una pàgina web, quan tu crees una pàgina web, potser automàticament pel client que potser no té prou coneixement li surt, ostres, fem un castellà que serà més fàcil i arribarem a més gent. Després aquí sí que hi ha aquest punt d'explicació, d'explicar tots els avantatges que hi ha darrere de, per exemple, fer un català, no només a nivell de responsabilitat corporativa de l'empresa i dels valors que pot transmetre, sinó també el que dèiem al principi, de totes les oportunitats de negoci que hi ha a darrere. Després, en aquest sentit, ja sigui per una pàgina web, però també per difondre el català a dins del món digital, tot això sí que és un tema que no només fem amb els nostres clients, sinó que això també ho fem a través de creació de contingut, de col·laborar amb mitjans i fer-ho tot en català. Per exemple, fa poc es va començar a crear la primera comunitat de SEO en català, que és tot el tema de promoure el català dins l'entorn de Google, que es va començar aquesta comunitat fa un any. Després, a vegades ja no és tant a nivell intern nostre, sinó tant amb els nostres clients com a través de les comunitats, perquè dins del món digital hi ha molta comunitat, molta gent amb ganes de fer moltes coses, i després sí que hi ha aquests punts de petites accions que podem anar fent perquè al final el català dins aquest espai tingui més presència. Sí, nosaltres, la responsabilitat social passa per fer-ho tot en català. És a dir, els continguts a xarxes ho fem en català, l'etiquetatge del producte a bon preu el fem en català, la cartelleria la fem en català, les instruccions internes les fem en català, el canal àudio que se sent als supermercats és majoritàriament el 80% de música en català. Posem en valor allò que tenim de valor, que és la nostra cultura, la nostra llengua, i ho fem d'una manera el més natural possible. No en fem ostentació tampoc, no ho lluïm, però la gent amb el
subconscient, per entendre'ns, ja ho entén, ja ho sap, ja ens identifica. Al cap establiment nostre veureu una bandera, per entendre'ns, anem a la competència, i productor local i la senyera, no? I ve tot marcat de senyeres. Llavors nosaltres no ens cal aquesta aproximació tan barruera, si en volem dir així, perquè forma part del que deia del model comercial, que és intrínsec a la nostra manera de fer i de ser. I si volem, més enllà de tenir aquesta complicitat, ser més del poble, per així dir-ho, ser un més, no? Hem de sentir i hem de conèixer els nostres clients i la nostra comunitat. Però no en podem... O sigui, nosaltres ens han de triar perquè ho fem bé i perquè tenim altres atributs, però sobretot perquè ho fem bé. No només la llengua o la bandera és suficient perquè un negoci també pugui funcionar. Això també vull deixar-ho clar. Crec que és necessari, és indefugible, però no n'hi ha prou amb el tema de la llengua, ni tot es fa per responsabilitat social corporativa, sinó que crec que s'ha de fer bé, o relativament bé. Si alguna empresa que ens està escoltant o que s'ha adherit al manifest però que té certes dificultats, per on començo? Què diríeu? On prioritzaríeu? On penseu com es construeix això? És que és molt difícil poder generalitzar, perquè hi ha empreses industrials que tenen fàbriques a la Xina i que tenen fàbriques a Castella i que tenen fàbriques a Osona, i que són B2B i altres que són B2C. Llavors, poder generalitzar una estratègia que sigui homogènia, que tothom la pugui seguir fil per randa de la mateixa manera, és molt difícil. Nosaltres, si sortíssim fora del mercat català, si haguéssim de mantenir el model comercial, que l'hauríem de mantenir, ens hauríem d'adaptar al client i a la comunitat que ens acull, i per tant hauríem de tenir una proximitat emocional al mercat on ens implantem, no? I per tant, crec que nosaltres com a directius no estaríem capacitats per fer bé aquella feina, segurament, perquè no ho sentiríem, perquè no ho coneixeríem, perquè no palparíem de la mateixa manera que ho han de fer els clients d'aquestes zones. Llavors, per tant, hi hauríem de tenir equips directius segurament del territori, adaptats, coneixedors de les particularitats, de la manera de sentir, de vibrar del seu públic objectiu. Llavors, poder generalitzar, Joana, és molt difícil. Jo crec que és una qüestió actitudinal. Quan el tenim tan intrínsecament als gens, el fet de la llengua, i és tan natural des de l'inici dels temps, potser tot és una mica més senzill, va més rodat, és més natural. Si em dius ara una empresa que ens sent què ha de fer, per començar, poder és una mica més complexa, no? Perquè també passa que quan comences a conèixer una persona i t'hi dirigeixes en una llengua, no? Canviar-la és profundament complexa i complicat, no? Psicològicament, no sé quin mecanisme tenim, no soc filòleg, no soc neurolingüista, però a la que ens hem començat a relacionar amb algú amb una determinada llengua és molt difícil. Amb una cultura corporativa m'imagino que encara ha de ser molt més complexa, però passa per creure-s'ho i per aplicar-ho com a mínim internament, i després d'adreçar-se a cada client amb la llengua que vulgui ser atès. I amb el tema aquest dels directius, en el cas Gemma, del teu sector digital, o sigui, m'imagino ara, no sé, la mobilitat que hi ha, no? I que els expats, no? I tot aquest... Com ho lligueu tot plegat? Com ho fem? Bueno, és complicat. És a dir, per exemple, jo m'he mogut molt entre sobretot Anglaterra i aquí per tema de feina i tipus de clients, i sí que és cert que bàsicament t'has d'adaptar sempre a tu al seu idioma. Després, aquí molts cops no hi ha molta solució, tot i que en molts casos són ells els que també viuen aquí. Després, en aquests casos, crec que, òbviament, sí que hi ha un punt del que hi pots fer tu, no? A nivell de relació amb ells i també d'explicar una mica la importància de la cultura del país i de la llengua, però després també és una mica, jo crec que és les altres empreses a nivell de, no? Això que et deia, els serveis de proximitat i de contractació. És a dir, partint del punt, no? Això que tu deies, que tots som, no? Es veu que dues empreses són igual de bones, doncs potser també tenir aquest punt de consciència darrere, d'ostres, potser algunes són del territori, tenir en compte potser la implicació que una empresa aquí fa a nivell de territori, ja sigui participació d'associacions, promoure el català a nivell digital. Crec que és més, a vegades ja no tant la pròpia empresa el que hi pot fer, perquè sí que és difícil aquest punt d'integració, perquè és això, jo m'he relacionat amb persones que fa molts anys que viuen aquí i no és una prioritat en aquest sentit això. Després, és que és bastant complex. També és això, crec que depèn molt
depèn molt del sector, com comentaves, però també depèn molt del territori. És a dir, jo que he estat anys vivint aquí a Barcelona, el que et trobes aquí o el que et trobes a Manresa, que és on estic ara, és que són realitats molt diferents, tant a nivell d'idioma, de comunicació i de clients. Després, al final, sí que és cert que t'has d'adaptar, però crec que no. Hi ha un punt això també d'intentar promoure aquestes empreses que ho estan fent bé, donar suport i intentar reconèixer-les si és oportú en molts casos. Me'n recordo que em vas dir una cosa que em va fer gràcia, em vas dir tots som conscients que volem comprar un iogurt quilòmetre zero, però els serveis quilòmetre zero... Potser no ho fem tant perquè és això, perquè potser a vegades, és que, mira, m'havia passat un cas que uns de Manresa havien contractat una empresa de Barcelona que estava a Anglaterra, no sé què, i aquests acaben subcontractant uns de Manresa. I al final és ostres, tota aquesta volta l'han fet així, quan tens els mateixos aquí al costat de casa, que al final, en el meu cas, també em passa que em costa molt ens costa ser competitius en Barcelona per preus, per personal, perquè ens costa molt més trobar personal on estem nosaltres, però després tothom vol que gent jove visqui a Manresa, que a nivell d'habitatge, que no tot estigui centralitzat a Barcelona. Després, ostres, també hi ha un punt, per mi ja va més enllà de la llengua, és a nivell de país, del que tens al costat de casa, més enllà del producte, sinó també el servei. I crec que això una mica va vinculat tot des de la llengua fins a tota la metodologia de treball. Perdó que hi ha una mosca. I sí, era sobretot això. Bé, jo et diria que, per exemple, això que deies, una recomanació per a una empresa, jo m'ho miro com a client. A mi se m'acosten empreses per oferir-me serveis, com podria ser una empresa de màrqueting o el que sigui. A mi depèn de com se m'aproximi aquella empresa o què transmeti aquella empresa, la contractaré o no. I el tema del català és una cosa consubstancial, també. I al final, això és l'actitud personal de cadascú i de cada empresa que fa que es creï una xarxa arrel d'això. I a mi, per exemple, avui he tingut un cas que se m'ha aproximat una persona que jo crec que podia parlar en català i m'insistia en parlar en castellà i jo insistia en parlar en català, al final li diré, no et contractaré, segur. Segur. És igual. És que segur que no. Però perquè ja aquest feeling està trencat, no sé com dir-ho, o no s'ha creat. Això és una actitud que al final tot és una xarxa i pots fer-ho amb mil maneres. I aquesta empresa veurà que per aproximar-se a una empresa com la nostra ho ha de fer en català. Perquè això ha quedat evident amb la conversa, segurament. I si ens reunim, encara quedarà més evident. Al final tot és anar creant petites llavors a totes les empreses i anar fent xarxa. Que és difícil, evident, que a Barcelona és molt complicat. Evidentíssim, que cada cop és més difícil a Barcelona, sí, perquè està molt internacionalitzada i és molt complicat, això. Però, igual que quan vas a comprar un croissant i saps que el que tens al davant tu li parles en català, és exactament el mateix, però a nivell de les empreses, amb els proveïdors i amb els clients igual. Algun missatge voleu donar així com per cloure el debat? Jo crec que hi ha esperança. Al final esteu aquí perquè sou exemplars, ho recordem. Que funciona molt bé, que és negoci, el català és negoci i Bonpreu n'és un exemple. A Bonpreu tenim 1 milió de clients a la setmana, afortunadament. Amb els 200 punts de venda tenim 1 milió de clients cada setmana. I, evidentment, n'hi ha de tots tipus i que utilitzen moltes llengües diferents, però sí que continua sent un driver de consum el poder triar una empresa que és responsable lingüísticament i que fomenta el català i que saps que et poden respondre i atendre en català. Llavors, aquest actiu l'hem de preservar, l'hem de fomentar, l'hem de prestigiar, reactivar, perquè si ens ho creiem serà un punt més fàcil. Després tenim aquesta responsabilitat també, ens ho mirem com a empresa, però tenim el que deia ara ell, tenim aquesta responsabilitat com a clients també i per tant exercir-la. Molt bé. Sí, jo concordo bastant, és a dir, des del punt de vista a nivell intern crec que, soc optimista potser per un vist perquè últimament allà ho veig bé, però sí que és cert que hi ha molta feina per fer. Però crec que això, a nivell intern hi ha feina per fer, però es pot fer, i a nivell de negocis, això, des de nosaltres individualment, però com amb els meus clients, jo he vist que dins del món digital n'hi ha, i són oportunitats de negoci. Després a vegades també és una mica arriscar-te i provar-ho i veure que funciona. Jo afegiria que és un tema de militància i de creure-s'ho i
i de persistir, no? I els catalans de persistir sabem molt. És qüestió de seguir-hi. Crec que és un bon tancament, no? Doncs res, bueno, estic contenta perquè hem sortit, no?, la majoria de coses que després escoltarem en el manifest, no? Hem parlat de l'ús intern, l'ús extern del català, hem parlat de la responsabilitat social, sobretot com, no?, el català com a vertebrador, no?, d'aquesta cohesió social i d'aquesta responsabilitat social. Hem parlat del respecte al consumidor, hem parlat de les especificitats, no? Cada sector té, i si vas de cara a client o no, doncs, té uns avantatges i té unes dificultats, i també hem arribat a la conclusió que el català és negoci. Per tant, crec que estem contents. Molt bé. Doncs moltes gràcies. A vosaltres. Merci. I ara que hem